La plaça de Sant Bartomeu de Benicarló es va omplir de gent aquest divendres per assistir a la popular crida, tret de sortida de les falles. Vestits amb la tradicional brusa i el mocador, els fallers van fer acte de presència acompanyats dels estandards de les seues respectives comissions. Amb tot a punt va arribar el moment dels parlaments. Miguel Ángel Tomàs, pirotècnic benicarlando, que aquest dimarts dispararà la mascletà a València, va ser el pregoner d'enguany. A Meler, que només passat els Nadals i de vegades desafiant encara el fred, comença a florir setmana a setmana mostrant-nos les seues millors flors. Flors que són, com no, les nostres falleres. I un exemple d'això que vos dic el tenim a Dalt. Dos magnífiques flors que són elles, Esther, Raquel, falleres majors de la ciutat. Bona nit a tots i visca les falles de Benicarló. Invito a tots els benicarlandos i benicarlandes a sortir al carrer, a omplir el poble de festa. Invito a tots els amics dels pobles i comarques veïnes a visitar els nostres casals. Veniu, perquè hi cabem tots. Fallers, aprofiteu el moment i viviu-lo amb intensitat. Amics i amigues, visca les falles i visca Benicarló! Posteriorment es va llançar el coet anunciador del començament de les festes i a continuació va seguir un espectacle de focs d'artifici, del qual els assistents van gaudir amb moscatell i pastissets. Ja el dissabte una riuada de gent disfressada va envair els carrers més cèntrics de Benicarló. Un any més, la cavalcada del Ninot va ser un dels actes més participatius de les falles, ja que persones de totes les edats no es van voler perdre la cita vestits d'animals o vaquers, entre altres disfresses. ¡Sábado a la noche!